estarem aquí en silenci, els que no... Bueno, jo crec que tots direu no, perquè si no ja no estaríeu aquí. O sigui que demano silenci als pares també, perquè hi ha molt espai i si no la veu no us arribarà. No tindré suficient pulmón per cridar. Sí, gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Jo em dic Mònica i us vull explicar històries avui, aquesta tarda. Ha estat un plaer estar un altre cop aquí al Festival Bla Bla. Però abans d'explicar-vos res, a mi m'agradaria que ens preparéssim una mica. D'acord? Farem una petita poció màgica, sí? I així tots estarem més concentrats i més a punt per escoltar les històries que us tenim preparades. Jo i la Patrícia, que també no la veig, però després està aquí. La Patrícia, que després també ens explicarà més històries, va? La poció màgica. Necessito que ens posem tots una màquina amunt del cap. Destapem la tapa que tenim en aquesta olla, així. La deixem a terra. I el primer ingredient que necessito perquè posem, el primer ingredient que necessitem per fer aquesta poció és una cosa que cau dels núvols quan plou. Què és això? Aigua. Aigua, anem una mica d'aigua. I per aquesta poció que és una mica saladeta, què hi podríem posar? Sal, doncs agafem el saler. Ja està bé que s'ha mirat. Picant, què hi podríem posar? Pebre, agafem el pebrer, rico-raco. Però escolteu, aquests són els ingredients de pa cotilla. Perquè ja, per sentir-hi bé, per escoltar els contes que hem d'explicar, què necessitem? Unes bones de tots els animals. Doncs agafarem una orella, mireu, molt gran. Només t'agrada les orelles? Així de gran. Ja tenim una orella, no? El que passarà que no ens lligam. De mussol, però per això ens hem de convertir tots en bruixes i bruixols, d'acord? Tots els que aneu disfressats us heu de convertir en bruixats, així. Disfressats també, Agafem un ull de mussol. Això. L'altre ull. L'orella, ja ho busqueu, o el nas, o el peu, o la butxaca, ja l'heu trobat? Home, no veig que la busqueu gaire, No tinc poca amagada. A veure, ensenyeu-me, doncs, amb aquesta imaginació ben agafada amb una mà, li dieu, tu no t'escapis, ben agafada. Amb l'altra agafem la tapa de l'olla. Ulla! Ara ve la part més difícil. És qüestió de... O sigui, si ara surt, podrem seguir tot allà. Però si no, sé que marxem, D'acord? Mans a l'aire, comptaré fins a 3 i vosaltres també amb mi, que són les paraules màgiques, fàcils, i ràpidament farem xicotxac. Preparats? Comptem i... 1. No. No, això no és màgic. No pot ser màgic de cap manera, això. Ben fort. Preparats i... 1, 2, 3, molt bé, ara sí. El remenem. Ja està, destapem. Agafem un got que sigui transparent. Molt bé, l'omplim. Coi, també de color blau. Taronja. Verd. Lila. Fem xin-xin, i ens va bé? Molts que el coneixeu, no? És molt famós. Per què és tan famós aquest home?
Què era? Era un forner. No, què feia aquest senyor? Que feia missa? Ho sabeu? Sí, oi, que feia missa. El rector de Vallfogona és molt famós per diverses coses, però pel que més és perquè tenia un escolanet que era tremendo, l'escolanet del rector. L'escolanet és aquell nen que ajuda, ho dic ja perquè com que ja estem de vegades una mica desfassats, oi? Algú. A l'escolanet, quan el mossèn fa missa, és el nen que hi ha al costat que ajuda el mossèn a portar-li coses, l'ajuda si necessita alguna cosa. És l'ajudant del mossèn, val? Doncs resulta que el rector de Vallfogona tenia un escolanet que era un tremendo. Sabeu què li va fer un dia al rector? Mireu, un dia el rector de Vallfogona, que tampoc era un sant, el rector de Vallfogona sempre se n'estava empescant alguna per enganyar, però feia bona fe, sempre. El rector resulta que estava una mica preocupat. Ai, no sé per què la gent del meu poble no són gaire creients. I haig de fer alguna cosa perquè creguin més, que siguin més fidels. I va dir, ja sé què fer. I li va explicar amb l'escolanet. Escolta, escolanet, avui hauràs de fer una cosa. Jo diré en un moment de la missa, faré missa, i de cop i volta diré, i ara baixarà del cel l'Esperit Sant. I quan digui això, ho diré ben fort perquè ho sentis, Pere, perquè així és com es deia l'escolanet, es deia Pere, sortiràs d'aquí i hauràs de llançar un colom que tenim allà preparat, un colom blanc, val? Sí? I així la gent es pensarà que va sortir l'Esperit Sant i que l'Esperit Sant en forma de colom blanc ha sortit d'aquí, sí? Va deixar l'escolanetet a la sagristia amb el colom i el mossèn va començar a dir missa i quan va anar dient missa, al cap d'una estona, salta i diu, això era un diumenge, l'església bastant plena, i aleshores va cridar. I ara, perquè veieu que és veritat tot això que us dic, perquè a partir d'ara sigueu més fidels, veureu com l'Esperit Sant vindrà aquí i donarà un vol per damunt dels vostres caps i marxarà. Però per allà no apareixia ningú. I ho va tornar a dir. I ara baixarà l'Esperit Sant. I ho va tornar a dir. I ara baixarà l'Esperit Sant. I no que baixava, res, i de cop i volta l'escolanet obre la porta i diu, no, escolti, és que l'Esperit Sant no pot baixar perquè se l'ha menjat el gat.